Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Les regidories de Cultura i Polítiques d'Igualtat de la mà dels seus regidors, Juan Pablo Veas i Rubén Castro, han anunciat que es posarà en marxa un protocol contra violència masclista en actes festius. Consistirà en doncs, un document i una sèrie d'actuacions que seran comunes a totes les actuacions i iniciatives festives, socials, culturals que hi ha a la nostra ciutat. Un protocol que té com a objectiu que a Sant Andreu de la Barca no hi hagi masclisme, no hi hagi actituds discriminatòries. Ja en passes prèvies. Per exemple, la Festa Major amb el Punt Lila, on hi havia atenció i informació per a les persones que s'han sentit en algun moment, sigui verbalment, físicament, doncs, assetjades o incòmodes. Un protocol que veurà la llum en breu. El protocol doncs, està treballant de forma transversal i durant els propers mesos doncs, s'anirà presentant, treballant amb les entitats i doncs, esperem que en breus mesos estigui ja doncs, operatiu del tot. Transversal. Una forma transversal amb tot l'Ajuntament, però també comptant amb totes les entitats, sabent doncs, que prevenir la violència masclista no és un assumpte privat, sinó que és un assumpte públic. Unes accions que pretenen tenir una ciutat lliure, oberta i tolerant.